si abans d'ahir, per exemple. Ho recordeu? Recordeu per què? Que no? Bueno, recordeu una vegada que us vau enfadar? Sí? Què era? Perquè hi havia les sabatilles del nano pel mig? Perquè la parella havia dit una barbaritat? Per què era? A veure, segur que el que estàveu, si recordeu quan us vau enfadar, segur que no estàveu pensant que el que veieu, el que sentíeu, el que valoràveu, era estupendo. Perquè, clar, si no s'enfada ningú. Quan ens enfadem és que pensem que és insuportable. Bueno, semblant. Bé, us puc demostrar que ens equivoquem, perquè estem aquí i ho hem suportat. El que no ha suportat està al cementiri, això és veritat. Però els altres ho hem suportat. Quantes vegades ens sentim malament perquè utilitzem un llenguatge exagerat, que és insuportable. M'he equivocat, és horrorós, horrorós. Si equivocar-se és natural, no és horrorós, però ho pensem i ens sentim horrorós, clar. O, per exemple, entre germans, si ho pregunteu un dia, diu, us vau cascar? Diu, sí. I pensaves que era inaguantable? Diu, sí, sí, sí. Que un germà no és inaguantable, és el germà, que no és el mateix, no? Però en la mesura en què pensem malament ens sentim malament. A vegades perquè avancem esdeveniment. Jo, a veure, per exemple, a veure si us sona aquesta conversa, tanqueu els ulls, baixeu uns quants anys i recordeu. Diu la mare a la filla, o a el fill, també podria ser, no? És majoria de dones, vale. Diu, ai nena, menys mal que has arribat a casa. Diu, per què mare? Diu, perquè ja m'estaves fent patir les hores que són. Són això? Sí, bastant, no? Diu, o sigui, ja m'estaves fent patir a les hores que són. O sigui, mare, espera't un moment, podria dir-li la filla a la mare. Diu, un moment. Diu, o sigui, mentre has estat a fora has estat pensant que m'estarien violant, m'estarien drogant, accidentant, fent a trossets, tot al mateix temps, i dius, menys mal que has arribat i tot és mentida. Diu, ai, filla, menys mal que has arribat. Sí, clar, i deixes de patir. A veure, mare, fes un favor, li podria dir la filla. Si sabeu alguna que li passi, li podeu aconsellar. Mira, mare, quan surto a divertir-me, fes-me un favor, pensa que m'estic divertint? No que estigués aquí pensant que m'estan violant, jo. Em surto a divertir-me, no que em violin. Que, per cert, si trigo molt és que m'estic divertint molt. El que arribem a patir pel que no passa, com si amb el que passa no en tinguéssim prou. Sembla que ens hem de fer invents. A veure, que són mal pensats, us queda dubte o continuo? Perquè podríem trobar exemples un a darrere l'altre. Són mal pensats. I el que ens pensem malament, quan pensem en paraules poc adequades i en comptes de pensar que és insuportable, hauríem de pensar coses com, bueno, no m'agrada, però ho puc suportar. El que em genera aquest pensament és diferent que el que em genera que és insuportable. Hi ha altres exercicis que van molt bé, doncs, que són molt senzills. El que passa és que no els practiquem. M'agradaria repetir una cosa que he dit abans. Les persones som allò que practiquem. I el que és, per exemple, un mal pensat, és perquè practica el pensament negatiu. A veure, alguna vegada heu sentit dir d'una persona que té un mal despertar? Diu, aquest té un mal despertar, que normalment no ho explica mai un, ho explica l'altre, saps? Diu, aquest no hi ha qui l'aguantin, tu. Diu, li dius bon dia i ja està bordant. Bé, us imagineu quan obre el primer ull el que pensa? Cada dia, Merda. Bé, a veure, diu, és que té un mal despertar, home, si pensa així no m'estranya, no? Bé, les persones, el que podem fer és aprendre a fer algunes estratègies i en comptes de cada matí pensar això, pensarem una altra cosa que després l'explico. Però mentrestant, mireu, farem exercicis molt senzills. Alguns ja es deriven del que he dit, canviar les paraules i vigilar les que pensem, perquè algunes han d'anar a la paperera, insuportable, insufrible, inaguantable, paperera. Horrorós i terrible, guardem-ho pels tsunamis, les guerres, però no per la nostra vida, per les sabatilles del nano al menjador, per exemple. Bé, el que convindria és no acumular les coses. Els fills suspenen, la sogra a vegades posa malalta, la parella algunes vegades s'enfada i a vegades el cotxe s'espatlla, però són coses que no tenen res a veure. És millor no acumular, perquè llavors és que porto una mala temporada que no vegis. Bé, un altre exercici que va molt bé, i també sembla molt tonto però és molt eficaç, és marcar distància. Per exemple, distància a l'espai, permeteu que la cadira pugi a la lluna i des de la lluna us mireu la Terra. Us aviso,
6.600 milions de persones. Bé, com són molts, a mi em costa molt de mirar-lo. Però llavors ho miro per països. A Nigèria em sembla que són 180 milions, a Indonèsia 200, a la Xina 1.300 milions, a la Índia 1.000, a Afganistan, a l'Iraq, i jo allà entre els 6 milions i mig, que em sembla que som ara, allà preocupat perquè... Per què? Per les sabatilles, és ell? Perquè la parella ha dit una tonteria? Per què era? Perquè hi havia un embús de tràfic? Clar, realment el problema se'm fa petitó. Si miro a la distància, des de la Lluna, si miro des de més lluny, més petit. Bé, un altre que és un altre exercici que va molt bé, que és marcar distància en l'espai. Perdó, en el temps. En el temps, a l'espai ja l'he dit. En el temps. Per exemple, aquell del Barça-Osasuna, sabeu què vaig fer? Li vaig dir, escolta'm, quan van quedar l'any passat? I després de molt de rumiar-ho em diu, doncs no me'n recordo. I doncs mira tu des de l'any que ve. Hi ha alguns exercicis que són molt tontos, perquè és veritat, fixeu-vos, quan ens enfadem, quasi sempre, al cap de 3 minuts, 3 hores, els més d'usos 3 dies, inclús alguns d'aquests obsessius 3 setmanes, ens donem compte que ens havien enfadat excessivament i que no hi havia per tant, i que d'un i do la que vaig liar. Quasi sempre ens passa això, quasi sempre. No és que no tinguem dret a enfadar-nos, a dir que quasi sempre ens passa això. Si ho penséssim abans, això ja no passaria. És qüestió de vigilar, de pensar abans de reaccionar. A veure, hi ha exercicis que van molt bé, exercicis que, com deia, marcar distància. Hi ha un que és estupendo, que és fer estadística. Fer estadística, bueno, ja tots tenim una certa edat per saber el que passa a la vida, no? Per exemple, jo he vist que els fills, doncs el gran suspèn 4 de cada 5 i el segon moltes menys perquè només són 2 de cada 5. Quan venen els suspesos ja sé el que és, mira el que toca a tu. Per exemple, la meva parella s'enfada, després dels anys que portem, ja ho sé, cada 15 dies. Que quan arribo a casa, per exemple avui, no puc arribar i quan la veig allà enfadada, ostres, un altre cop no, tu el que toca. És que no preveiem les coses que són de la vida. A veure, quantes vegades pugem al cotxe sense pensar que segurament hi haurà un embús? No, avui segur que no. Doncs sí, quasi sempre. I clar, llavors ens posem nerviosos. Com nerviosos? Però si puja un cotxe, què vol fer? Si compres una rentadora, ja ho saps, fem estadística, tu. Em sembla que són 6 anys o 3.000 rentats. Em sembla molt rentats, però bueno, 6 anys. Però bueno, és el que em van explicar, no? Vaig fer estadística, vaig dir, escolta, i la rentadora? Diu, bueno, doncs mira, ja podem anar fent bossa, tu. I d'aquí a 6 anys ja sé que la rentadora l'hauré de canviar i no hauré de pensar quin mal moment. Perquè ja fa 6 anys que ho sé, imagina't. A veure, hi ha exercicis, aquestes coses semblen molt tontes, però són d'una eficàcia tremenda. Simplement és posar-s'hi a fer-ho. Donar-nos en compte que tot el que sentim depèn d'aquí. I no cal sempre estar pensant què pensem, però sí que cal estar alerta quan no ens sentim bé i de dir, ei, què passa per aquí? Què passa? Que m'està afectant el què? I veureu, quasi sempre, que, doncs res, les coses de la vida, doncs això, estadística, perquè quasi mai ens passa res que no sigui d'aquesta vida. Deixem en algun cas algú que li passi alguna cosa, però vaja, en termes generals, és veritat, a vegades passen coses doloroses, i aquest, si només patim per lo dolorós, ja en tenim prou, no cal que inventem tot la resta que és, bueno, deixem-ho dir així, el 90% del que patim. I algunes vegades reiteradament, per exemple, cada vegada que surt la filla. Cada vegada. Clar, si tens 4 filles no dic res. Hi ha coses que ens impedeixen ser feliços. Fixeu-vos, el que és molt important i el que volem és ser feliços. És a dir, tenir una vida feliç. Però, sabeu quan és la vida? A veure, hi ha molta gent que explica que la vida comença quan neixes i acaba quan mors. També és veritat que alguns l'allarguen més encara. Però bueno, deixem-ho així que en tenim prou. Doncs jo no sé vosaltres, però el meu naixement està a la prehistòria.